Jo, la veritat és que m'agrada entrar aquí. I m'agrada entrar-hi tot sol, a vegades. Sí, sí. A vegades, quan estic esperant per alguna cosa, venc aquí i veure-ho, no sé, és com una mica el caos de la memòria, també, no? Era el Feroe, que anaven encenent quin... Sí, però vam de fer unes caixes a posta perquè si no feien fum, no? Devien de I clar, hi ha un petit... Jo tinc un petit síndrome de Diògenes que no me deixa tirar coses, però hi ha un moment en què ja t'agafa a dir no puc, és que ja no puc col·locar més trastos. Mira, allà hi ha la trompa també de la mort de Vasily Kharkov. Voilà la mamà, això era només va sortir quan varen fer... No te'n riguis de Rimbaud. No te'n riguis de Rimbaud. Sí. Però a la versió que varen fer aquí, perquè després varen fer una versió més reduïda que ja no era. I Pere, i coses que no han sortit mai. Aquells dos globus aerostàtics tenien que ser d'una història vertadera i aquí s'han quedat. O sigui, Descartes també n'hi ha aquí. A mi m'ha sap de greu, perquè hi ha un moment determinat que això és mal de gestionar tot aquest material que tenim físic. Quantes produccions? Una nit al racó de plaça, 44. Donaria el que fos per fer-li una besada de nit. Jo li faré per tu, Toni. Veus, aquest és el primer llibre que varen fer en els 20 anys. Ja té 15 anys, aquest llibre. I té una part que són fotografies de 20 anys de records, no? Segur, en Pere aquí molt jove, aquí, en una casa de camp en què tots vivíem, vàrem viure uns anys aquí junts, on muntàvem els espectacles de carrer, la Bàrbara Kekles. La Bàrbara va partir, va ser la primera actriu, la primera dona de la Fura d'Arbaus. Primer va partir en Rafa, que va acabar dirigint algun espectacle de la Fura, i a continuació va partir na Bàrbara, i va estar amb la Fura molt d'anys, que és gent que passava per Iguana i després continuava el seu camí a altres llocs i que han continuat amb les seves històries, clar. Quan era petit no tenia cap intenció de ser actor. De fet, volia ser director de cinema, era el meu objectiu. M'havia posat fins i tot un nom. Explicava, quan tenia 14 anys, explicava que jo me diria Carlo Molinetti i feia guions de pel·lícules de cowboys, perquè mon pare tenia una col·lecció d'aquestes d'històries de cowboys, En Super 8 no eren aquells... No, llibres. Llibres? De mallorquí i altres, que hi havia el Coyote i després hi havia... Marcial Lafuente. Sí, tots aquests. Llavors, de tot això feia guions, evidentment, planificació del duel entre dos, etc. I va ser fent Cou, tercer de BUP, que me varen proposar de fer una obra de teatre que era Usted puede ser un asesino, d'Alfonso Paso. I vaig dir, és impossible, és que som massa tímid, és impossible que pugui fer això. Les oiseaux du lac pic, pac, pic, pic, glou, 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 font tous les dindons, et la jolie cloche ding, ding, dong, mais boum, quand notre cœur fait boum, tout avec lui dit boum, et c'est l'amour qui s'éveille. Boum, il chante Loving Bloom, au rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Jo record que quan tenia 16 anys me vàrem anar a veure amb un amic a Yerma, de la Núria Espert, un espectacle que va dirigir en Víctor García. I vàrem anar des de Manacor a Palma amb autostop. I jo record que vaig quedar impressionadíssim d'aquest espectacle, perquè era com un plàstic, record, que estava aguantat amb elàstics i els actors se movien per allà damunt, era com una placenta, no? Jo som de Barcelona i jo t'he de dir que fins als 25 anys quasi no havia anat mai al teatre, ni me despertava un interès, fins que vaig conèixer en Joan Montanyès, el fill d'en Pep Montanyès, i aquest és el que jo estava un poquet bala perduda, va fer que entrés al Teatre Lliure a fer feina de tramoista,
I aquí és on va entrar el Veritas Teatre. I ara ja el Teatre Lliure és un record molt llunyà i Iguana Teatre és la meva vida. Elisa, s'ha arribat allò de gràfiques rubines, veig, o què? Sí, aquí està. Epa, que bé. Sí, aquí tenim les dues... Carles, vens a veure el que ens han duit. Ja ha arribat. Ja ha arribat. I la portada? Mira. Bueno... Això és blanc trencat i és blanc pur. No, i li ajuda la textura, té com... M'agrada molt més com queda la paret aquí. És més càlid, sí. I la portada què t'apareix? Pues m'agrada molt. Sí, sí. ¡Han herido al aragonés! ¡Lo he visto corriendo lleno de sangre! Si corría no estaba muerto. Aquí és una gira que vàrem fer a Menorca i Eivissa amb la nostra furgoneta. La primera furgoneta, que llavors érem la Iguana, després va anar canviant fins Iguana Teatre. I llavors hi havia 3 noms possibles, que era un que era La Podrida, record, i havíem fet el manifest de l'Hombre Podrido. Després Okapi era l'altre, que era un poc així més de defensa de la naturalesa, i la Iguana. I vàrem acabar decidint la Iguana, un animal que aquí no n'hi ha, però vàrem començar a ser aquest animal que aquí no n'hi havia, la Iguana. ¿Qué? Puerto Rojo, sí, Puerto Rojo. ¡No! ¡No! ¡Esto Puerto Cristo! Rojo no, ¿eh? ¡Tutti rossi! ¡Todos los rojos! ¡Fusilate! ¡Fusilados! ¡Tutti rossi! ¡Todos los rojos! ¡Exterminate! ¡Exterminados! ¡Viva Mussolini! ¡Viva Mussolini! ¡Viva el fascio! ¡Viva el fascio! ¡Viva Franco! ¡Viva Franco! ¡Viva el conde Rossi! Una cosa que defineix un poc totes... Evidentment és reduccionista, però aquell crític de català, en Jordi Bordes, que diu... que mos va sorprendre perquè ho va escriure en una crítica i diu una cosa que sempre acompanya Iguana és aquest qüestionament del poder. De des les 7 de Sora Baixa me feren pujar un cotxe negre i me varen dur Can Sales. Tu què ets, presa política o comuna? No, jo no som política. Jo què has fet? No he fet res. Has robat? No, punyeta, no he robat. Has matat? No he fet res d'això. Jo no soc ni política ni comuna. Va ser una cosa que jo no me l'havia plantejada des d'aquest punt de vista, però analitzant tots els muntatges, sempre veus que pesa molt el qüestionament del poder. El teatre del testimoni, que en el fons és una gran eina per qüestionar el poder, jo crec que ha anat lligat en aquesta forma d'afrontar la nostra feina, el nostre ofici, el que ens agrada fer, no? I això ens alimenta. Quan arribi setembre, tots 4 entrarem dins un fondal trist, sense memòria. En Jaume i na Xesca cauran en un tancat de paret seca mirant una creu rodeada. En Joan el sorprendrà un tret inesperat per un camí que estimava. I a mi em devoraran en un pont sòrdid, vistis que coneixia bé. Aquesta entitat que se diuen companyies espanyoles que tenim més de 30 anys o més de 25 anys que ens estem trobant en els darrers 2 anys i parlant de... I la veritat és que no he vist a cap, ni una, que digui jo ja he acabat. Perquè al final s'ha convertit en la teva vida. Llavors, la nostra vida s'ha convertit en pensar projectes i tirar-los endavant, pensar projectes i tirar-los endavant. Llavors, ara que algú te digui i quan ho deixareu de fer? Tampoc és allò de dir, ostres, l'any que ve, vull dir, tampoc és qüestió de dir ja, però no ho direm perquè sempre pensam en el pròxim projecte i estem nedant ara mateix en els pròxims 2 anys, 3 anys en projectes que els estem tirant endavant i l'exemple és el de la trilogia, que és una cosa a fer durant 6 anys, perquè la trilogia és 2 anys per projecte, i la trilogia que comença amb Mar de Fons i Llum Trencada, amb la satisfacció que ens ha donat la coproducció amb el Lliure i el Teatre Principal i Llum Trencada amb el Ciutat de Palma i que els dos
fossin espectacles que arreu hagin estat molt ben rebuts, però ara no pensam ja en això, pensam en el pròxim de la trilogia, que és l'Estigma, en el que estem totalment ficats, i en el següent, és a dir, projecció cap al futur. És que haguem fet 35 anys no vol dir que siguem uns inútils ja, no hem caducat. Vull dir, a part de que igual no tens la mateix punx o la mateixa esbranzida, bueno, escolta'm, estem beníssim. Hi ha una cosa que m'emprenya molt, és aquesta idea que a vegades té gent com de jubilar-te, no? A vegades, quan en realitat estàs en el punt més alt de la teva creativitat i la teva experiència. Però és natural que els joves te vulguin jubilar. Au, fora d'aquí! Bueno, és el de matar el pare, no? Clar, nosaltres no ho fèiem així. Nosaltres teníem la sensació de que la gent que tenia l'edat que tenim nosaltres ara, vull dir, estava a un lloc on nosaltres ens agradaria estar, però que nosaltres confiàvem en el seu criteri. No vull dir que ara no sigui així, perquè en molt de casos ho és, no? Però jo crec que la mateixa societat, que ara va tan ràpid tot és tan de consum ràpid. De consum ràpid, no? Que a vegades tinc aquesta sensació, sobretot ho notes en figures de gran valor, com en Lluís Pasqual, com, no ho sé, altra gent que d'alguna manera ha portat tantíssim en el teatre d'aquí i que no sé si és una percepció personal, però crec que s'està perdent una mica aquesta idea de... Bueno, també va existir, i sobretot va passar, pot ser més a Catalunya, però la idea de tap, que se va utilitzar molt i encara s'utilitza. La idea és que hi ha una gent que és major, que és un tap que no deixa que els joves puguem... I aquesta idea de tap, aquí no s'ha produït tant, però és vera que a Barcelona hi ha hagut quasi una revolució des d'aquest punt de vista. És que el teatre no només és poesia, No. Hi ha una de paperassa darrere tremenda. I és una cosa que costa aprendre. Jo he après moltes coses, Jo d'en Carles i de tu he après moltes coses que després m'han servit també molt per la gestió de l'Escola Superior d'Art Dramàtic, que he estat 10 anys el director de l'escola, i jo sempre pensava un poc, i ara què farien en Jordi i en Carles, no?, en aquesta situació. De fet, jo sempre he pensat que... O sigui, mai m'he deixat dur, en realitat, per aquest caos poètic que m'envaeix moltes vegades, perquè jo sé que no és bo. Llavors, he pogut aprendre moltes coses que he posat en pràctica i ara estic bastant més equilibrat que estava fa 15 anys, perquè vivia en el món dels somnis, no?